Bon dia i benvinguts a l'informatiu de la Universitat Pompeu Fabra. Comencem amb els titulars de la jornada. Més de 4.000 persones es manifesten a Barcelona en motiu del Dia Internacional de la Dona. El Mobile World Congress tanca la seva desena edició amb 93.000 visitants, 7.000 més que l'any passat. 13 pisos del districte de Ciutat Vella tindran un lloguer assequible per a les famílies monoparentals. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la Uniran, la cursa interuniversitària on s'enfronten totes les universitats públiques i privades de Catalunya. Diumenge va tenir lloc a Barcelona una multitudinària manifestació en motiu del Dia Internacional de la Dona, on hi van assistir diversos col·lectius feministes. Una de les iniciatives d'aquests col·lectius és la Vaga de Totes, que vol fer visible les desigualtats que pateixen les dones. Avui, 8 de març, Dia de la Dona, s'ha donat una manifestació a Barcelona que ha estat massiva i en què les diferents persones que hi han participat han volgut visibilitzar que la lluita feminista segueix activa i la discriminació que la dona segueix patint a la societat actual. Per cloure la manifestació, a plaça Sant Jaume s'han donat una sèrie de parlaments en què diferents col·lectius de dones han reivindicat la coeducació a les escoles, l'avortament lliure i gratuït i l'aplicació de la llei en contra de la violència envers del col·lectiu LGTBI. És per la violència, és per la cura de les altres, és per una nova manera de fer democràcia, no? És per totes les coses que hem estat indicant, fer-les des de la perspectiva de l'experiència de les dones, que això, que és un llegat molt gran del feminisme, no es perdi. El 8 de març se celebra un cop l'any, però hi ha diferents col·lectius de dones al llarg de tot el territori que treballen permanentment en la visualització de les desigualtats per raó de sexe. Aquestes han organitzat, entre d'altres, la iniciativa Vaga de Totes. Vaga de totes significa que totes les dones facin vaga, sobretot, però no solament una vaga laboral, com s'entén totes les altres vagues de no anar a treballar o de no obrir les botigues, no. Sobretot també una vaga de totes les coses de cura, tots els aspectes de cura. Yo no soy esa que tú te imaginas, una señorita. Aquest cap de setmana, el Comitè de la Vaga de Totes del Poble Nou ha tirat endavant tot un seguit d'accions de protesta. I és que realment, ho diem, nosaltres movem el món. Doncs si ara l'aturem, veurem què passa. Més coses sobre el Dia de la Dona. Avui a l'espai de l'entrevista parlem amb Aurora Richarte, membre de la secció de dones de les Comissions Obreres. La nostra companya Georgina Boixareu s'ha desplaçat fins allà. Bé, estem aquí a Comissions Obreres, a la Secretaria de la Dona, amb Aurora Richarte. El diumenge va ser el Dia de la Dona i el 2015 encara s'estan fent manifestacions per reivindicar els drets de les dones. Per què ara, el 2015, encara hem de reivindicar el Dia de la Dona? Perquè encara que tenim una llei d'igualtat moderna de l'any 2007, queden moltes lluites per fer. Hem aconseguit la igualtat formal, però no la igualtat real. Llavors queda molta feina encara i s'ha de seguir reivindicant. I en quins punts es centra aquesta reivindicació que feu des de Comissions Obreres? Es centra, aquest any sobretot s'ha parlat molt de la bretxa salarial, s'ha parlat molt d'igual treball, igual salari, i després, com sempre, hem de seguir reivindicant el no a la violència. Aquí al nostre manifest tenim les reivindicacions més importants que hem fet, com les que t'he dit, i a més, contra la precarietat laboral, que era el nostre lema, treball, vida i drets, volem treballar, volem tenir vida i volem els nostres drets. Creus que realment hi ha una consciència social, diguem, real sobre aquest problema? No, real no, formal. I què s'ha de fer per aconseguir que la gent es conscienci que això realment és un problema? Quines són les polítiques que vosaltres voldríeu dur a terme? Les polítiques haurien de ser públiques, perquè si solucionem tots els temes que són de l'àmbit públic, com que seria els horaris comercials, per exemple, que una botiga estigui tot el dia oberta, que les guarderies tinguessin uns horaris flexibles, no volem dir amb això que la professora tingui que estar tot el dia, no? Que es donin respostes a la realitat que hi ha, perquè si no tu vas a treballar, la guarderia tanca a les 6, què fas si potser acabes a les 8 o a les 9 de la tarda?
I el govern, diguem, com reacciona a aquests problemes o directament reacciona davant d'aquests problemes? Pues no sé què dir. El govern, es van fent coses, el que passa que amb aquest temps de crisi s'ha retallat en polítiques d'aquest tipus. També és molt important totes les tasques de cura que les fan les dones. Si s'han retallat a les tasques de cura, doncs també és perjudicial per nosaltres. És que fem retrocessos. Cada vegada que hi ha una crisi fem un retrocés. Quan creus que hi haurà una igualtat real? No la veig molt lluny. No la veurem nosaltres tampoc? Vosaltres no, tampoc. No, perquè estem molt arraigats en la cultura patriarcal i això costarà molt. Potser hauran d'haver-hi més generacions encara per veure-ho. No sé, és incert, una mica incert. I com que cada vegada que hi ha una crisi donem un pas enrere gran, doncs no sé, estem una mica... El que hem de fer és no baixar la guàrdia i seguir treballant, seguir lluitant, seguir reivindicant, perquè si ens callem i no se'ns sent, no se'ns escolta, és com si no estiguéssim. O sigui que el que hem de fer és no callar. D'acord, doncs amb aquest missatge de lluita i reivindicació donem per acabada l'entrevista. Gràcies a Aurora Ricarte per rebre'ns. En aquests moments s'acaben d'aprovar els pressupostos de la Generalitat per al 2015. La nostra corresponsal, Marina Corral, ens ho explica des del Parlament. Ja han estat aprovats els pressupostos de la Generalitat per aquest 2015. Pel que fa al Departament de Benestar Social i Família, s'hi destinaran 2.000 milions d'euros, un 1,7% més respecte a l'any anterior, destinats bàsicament a lluitar contra la pobresa i a preservar l'infància i l'adolescència. Al Departament de Cultura s'hi dedicaran 241 milions d'euros, un 7% més que l'any anterior. Aquest augment beneficiarà sobretot el sector del món audiovisual. Pel que fa al Departament d'Economia i Coneixement, creixerà un 5,2% més respecte a l'any anterior. És a dir, un total de 1.000 milions d'euros més seran destinats bàsicament a causa de l'hisenda pròpia i per cobrir la paga doble dels funcionaris universitaris. Al Departament d'Empresa i Ocupació s'hi destinaran 969 milions d'euros, un 2,4% més respecte a l'any anterior, destinat bàsicament a fomentar l'ocupació de les persones. El Departament d'Educació ha sigut el que més ha crescut respecte a l'any anterior, en concret un 6,9% més. Dels 4.400 milions d'euros, gran part serà destinada a la creació de places de personal i a les jubilacions. Al Departament d'Interior s'hi reestructurarà el cos de bombers i, per últim, al Departament de Salut es donaran 8.400 milions d'euros, un 2% més que l'any anterior, destinat principalment a les llistes d'espera. Ja han estat aprovats els pressupostos de la Generalitat per aquest 2015. Mòbils, tabletes i altres accessoris han estat els protagonistes del Mobile World Congress, que ha tancat l'edició d'enguany amb una xifra rècord, 93.000 visitants. Un esdeveniment que també ha servit per donar a conèixer un centenar de startups catalanes, com és el cas de l'empresa Manduca Games. La tecnologia que ha revolucionat el nostre dia a dia, els mòbils, ha arribat a Barcelona de la mà del Mobile World Congress. Un total de 93.000 visitants i 2.100 empreses expositores es van reunir al recinte Firal Gran Via de Barcelona a l'Hospitalet de Llobregat entre el 2 i el 5 de març d'aquest any. Barcelona va tornar a ser la ciutat internacional de la tecnologia, batent rècords d'assistència des de la creació del Congrés el 2006. El Mobile World Congress ha estat l'aparador de moltes empreses catalanes que estan començant en el sector de la tecnologia. Aquest és el cas de Manduca Games, una de les empreses que, juntament amb 100 altres startups catalanes, han aconseguit un stand a preu assequible. Acció 10, l'Agència del Departament d'Ocupació de la Generalitat de Catalunya, dona l'oportunitat a empreses que acaben de començar la possibilitat d'estar presents a un dels esdeveniments més importants del sector per gairebé 2.000 euros. Ara bé, un cop acabat el Congrés, encara queda molta feina per fer. Ara, bàsicament, l'impacte és tota la feina que porta posteriorment de ventes, de intentar captar aquests clients i que s'acabin convertint en projectes. A mesura que creixen, però, aquestes empreses es veuen obligades a assumir per elles mateixes els costos de la seva presència a la fira, amb uns preus que oscil·len entre els 9.000 i els 12.000 euros. Els més crítics, però, apunten que només les grans empreses poden pagar aquestes quantitats i que alhora es troben exemptes de certes imposicions fiscals.
Algunes ONGs han criticat els resultats de l'enquesta nacional sobre drogues presentada ahir pel delegat del Pla. Entre les principals crítiques hi ha la interpretació que s'ha fet de les dades per justificar les polítiques dutes a terme. El consum de cocaïna i altres drogues ha caigut en Espanya en els últims anys. Aquests són els resultats que presenta el Pla Nacional sobre Drogues en la seva enquesta anual, que ha despertat algunes crítiques. Sembla que ho plantegen molt des del triunfo, objetivos logrados i tal, però també nosaltres estem veient altres canvis, per exemple, en el mercat de drogues, que impliquen molt més riscos que anys enrere, que és l'adulteració amb les noves drogues sintètiques. Tot aquest tema que estem detectant des d'Energy Control implica molts més riscos per a les persones que consumeixen, i d'aquests fets no se'n parlen, no? La publicació de l'enquesta de dades ha aixecat diverses crítiques entre ONGs del sector. El principal motiu de les crítiques al·ludeix al fet de que únicament s'hagi publicat un PowerPoint i no s'hagin emès les dades completes en un informe. D'altra banda, també es critica el fet de que el doctor Bavín, delegat del Pla Nacional sobre Drogues, hagi fet una interpretació excesivament favorable a les polítiques públiques dutes fins ara. Se puede criticar, yo creo, es la utilización que se hace de los resultados de esa encuesta, en el sentido, o la utilización o la interpretación de los resultados de esa encuesta, que aparte del sesgo que las encuestas en sí tienen, es lo que se quiere resaltar y la manera en la que se resaltan algunos datos en concreto, dejando de lado otros, y esto se interpreta de manera que confirma que las políticas actuales van en la buena dirección. El districte de Ciutat Vella ha reservat 13 pisos a un lloguer assequible per a famílies monoparentals, una mesura que des de la Federació de Famílies Monoparentals es considera necessària però insuficient. El districte de Ciutat Vella ha posat 85 pisos de lloguer assequible a concurs i per primera vegada ha reservat 13 dels habitatges per famílies monoparentals, un col·lectiu cada vegada més nombrós. Es tracta de pisos localitzats en 7 finques diferents del barri que tindran un preu d'entre 235 i 670 euros de lloguer. També s'han reservat places per persones que viuen al districte i un pis per persones amb discapacitat. Malgrat que l'Ajuntament ha reservat 13 dels pisos per les famílies monoparentals, algunes associacions recorden que aquesta mesura no és suficient. A més, es requereix tenir uns ingressos mínims que no totes les famílies poden complir, a més d'haver estat empadronats a Barcelona des de fa 2 anys. La Federació de Famílies Monoparentals vol recordar que fan falta més pisos per a aquestes famílies i amb lloguers més barats. Jo crec que a partir d'aquest moment el que hem d'exigir i demanar és que hi hagi molt més pisos amb rentes molt baixetes, perquè aquestes famílies el més important és que tinguin una vivenda. Perquè hem de pensar, una família, sigui família monoparental, en aquest cas que és una mare amb un fill o més fills, si no tenen una vivienda sólida, provoca molta ansietat y molta angoixa. Pues creo que los pisos que han puesto son insuficientes para todas las familias que estamos necesitadas. Y no mucha gente puede optar porque, según me han comentado a mí, tienes que cobrar 16.000 y pico de euros al año, que no todo el mundo lo cobra porque son 1.200 euros al mes. A ver, está bien que hayan puesto pisos ya solamente para familias monoparentales, porque la verdad que somos muchas las que estamos, pero evidentemente no es suficiente. Una cosa que dices prácticamente es irrisorio. De moment, aquelles famílies que vulguin optar a un d'aquests pisos haurà de presentar la documentació corresponent abans del 10 d'abril. Cada vegada hi ha més escoles que incorporen les noves tecnologies com a eina d'aprenentatge des dels primers anys. Així, nens de 2 i 3 anys aprenen amb mòbils, tauletes i altres dispositius electrònics. La tecnologia forma part del nostre dia a dia. Ara, aquestes noves tecnologies han arribat a les aules. Molt bé! Jo crec que tendim a això, que realment no es pot donar l'esquena a l'era digital. Ells han nascut en un moment que tot això després ho trobaran en el món laboral. No es pot donar l'esquena, sempre pensant que tot el tradicional també és vàlid. En aquestes escoles tecnològiques, els nens i nenes aprenen amb dispositius com tablets o pantalles tàctils. Aquesta aposta té com a objectiu millorar l'aprenentatge dels infants mitjançant les TIC i dotar-los d'eines que necessitaran en un futur. Tot i que algunes escoles ja estan implantant la utilització de la tecnologia a les aules, cosa que d'aquí en endavant serà molt positiva per als més petits, també hi ha altres veus que apunten que això en un futur podria crear desigualtats. A nivell escolar sí que es veu molt la diferència entre probablement les escoles privades i les públiques,
en l'ús que es fa de la tecnologia, perquè probablement també a la pública no hi ha una sensibilitat o no hi ha a vegades persones que puguin fer projectes o encarregar-se del que significa la introducció de les tecnologies a les aules. Sigui com sigui, les escoles, tant públiques com privades, hauran d'adaptar-se a les noves tecnologies, ja que aquestes formen part de la vida dels més petits. I la tecnologia, en aquest cas solar, també ha arribat a la nostra universitat. Des de la setmana passada hi ha instal·lats 2 carregadors per a dispositius mòbils que funcionen amb energia solar. Bon dia, Laura. Un és al campus de Ciutadella i l'altre del Poblenou, no? Doncs sí, Roger, ens trobem a la plaça Gutenberg del campus de comunicació de la Universitat Pompeu Fabra, on, com podeu veure, hi ha instal·lat aquests ecocarregadors. Es tracta d'un suport publicitari que permet la recàrrega gratuïta dels dispositius mòbils utilitzant l'energia solar. La Universitat Pompeu Fabra ha firmat un contracte per un any amb l'empresa Green Solution, que és la proveïdora d'aquests aparells, en el marc d'una prova pilot que permet aquests aparells justament sense que s'hagi de gastar caps diners la Universitat Pompeu Fabra. No és la primera que ha instal·lat aquests productes, la Universitat Pompeu Fabra, sinó que hi ha altres, com la Politècnica, la Universitat Autònoma o també la Universitat de Lleida, que ja els tenen a les seves universitats, i hi ha altres com ESADE o la Universitat de Vic, que també hi estan molt interessades. Aquí es van instal·lar, aquí en aquest campus, el passat 5 de març i permeten introduir els criteris de sostenibilitat i respecte cap al medi ambient. Tenim amb nosaltres a una de les estudiants d'aquest campus comunicació, la Maria Oliva, que ens farà una valoració al respecte. Què tal, Maria? Moltes gràcies. Hola, què tal? Doncs volem preguntar-te justament això, Maria. Què opines d'aquesta instal·lació? Doncs trobo que és una molt bona iniciativa i a més que potencia les energies renovables. I crec que avui en dia tots anem amb el mòbil amunt i avall, a la universitat, i que el fem servir molt, i molts cops ens quedem sense bateria. I per tant trobo que està molt bé que posin aquest tipus de plataformes que permeten carregar el mòbil gratuïtament i sobretot això, que potencia l'energia solar, no? Està molt bé. I l'has pogut utilitzar? Sí, l'he utilitzat abans, el que passa és que trobo que, clar, la gent tampoc deixa aquí el mòbil i se'n va perquè té por que el robin, però sí que trobo que està bé per connectar-lo un moment i realment sí que funciona. Molt bé, Maria, moltíssimes gràcies. I en les pròximes setmanes anirem veient fins a quin punt és útil aquesta implantació. I ara ha arribat el moment de fer una pausa. Al tornar abordarem la polèmica sobre els anticonceptius masculins i ens farem ressò del tancament de llibreries que està provocant la crisi econòmica. Hey now honey, you know you're amazing every day. Let your hair loose and play. Don't hide your curls away.
La investigació sobre unes píndoles anticonceptives masculines trenca amb la idea que aquest mètode hagi d'estar forçosament lligat a la dona. Amb la investigació, per tant, s'obre la porta a una possible major implicació masculina en l'anticoncepció. El preservatiu masculí i la píndola hormonal femenina monopolitzen el mercat dels anticonceptius, però per raons diferents. Es venen molt més els anticonceptius hormonals femenins. Molt més. Avui en dia també es venen bastant preservatius, però més que pensat en l'anticoncepció, pensat en no agafar malalties venèries. Però hi ha altres formes d'evitar l'embaràs igual d'efectives però menys conegudes. Un mètode que està en fase d'experimentació és la píndola anticonceptiva masculina, un tractament similar al femení però amb un 1% de més eficàcia i amb menys efectes secundaris pel qui se la pren. Tot i que no es comercialitzarà fins d'aquí uns anys, ja es comença a discutir quin èxit tindrà entre les parelles. La píndola tindria una acció d'enzima pels espermatozoides, fets que els habilitaria i evitaria que s'unissin a l'òvul. El principi actiu d'una planta que es diu l'andalusa i que la van trobar perquè uns aborígens de Papua Nova Guinea l'utilitzaven en forma de te abans de tenir relacions sexuals per evitar l'embaràs. Però alguns experts es mostren escèptics davant del tractament perquè la idea d'una píndola anticonceptiva per a homes fa molts anys que s'investiga i no s'acaba d'implantar. Això jo ho sento des que vaig començar la ginecologia l'any 79 i de moment no ha canviat. El que hi ha una cosa que no es pot canviar i és que vaig ser embarassada la dona. La píndola podria obrir les portes a que els homes es responsabilitzessin més i hi hagués un repartiment més equitatiu en l'anticoncepció. Ara bé, estaria per veure si les dones acceptarien delegar aquesta funció. Perquè costa encara tot això, no? El fet de delegar aquesta responsabilitat quan som nosaltres les que ens quedaríem embarassades, no? I dius, l'altra persona potser no la tornaré a veure. Serà més difícil. Els orígens d'aquesta desconfiança es deuen a que l'anticoncepció tradicionalment s'ha atribuït a les dones. No podem obviar que estem en un sistema masclista, heteronormatiu i per tant, fins al punt en què tot allò relacionat amb la concepció ha estat, més enllà de les raons biològiques, tot el tema de criança, tota la càrrega de més ha estat transferida a les dones i per tant també se'ls ha transferit, és la interpretació, tota la càrrega de l'anticoncepció. De moment, caldrà esperar que aquesta píndola estigui a la nostra disposició per saber si suposa un avenç social en la responsabilitat sobre l'anticoncepció en les parelles. El Gremi de Llibreters va afirmar ahir que més de 1.000 llibreries d'arreu d'Espanya van tancar de forma definitiva durant l'any passat. Com amb la resta de negocis en caigudes, un dels principals motius és la crisi econòmica. La gent no ha deixat de llegir, però el 2014 va ser un any molt negre per a les llibreries. El tancament arreu d'Espanya de 2 d'aquests establiments al dia per falta d'ingressos va fer evident un excés d'oferta. I és que les editorials han començat una competició per la venda de bestsellers on les més perjudicades són les llibreries. Que el mercado del libro pues, está bastante convulso, ¿no? Porque digamos que había una burbuja de bestsellers y de muchas publicaciones y eso ha llevado a que muchas librerías, algunas muy reconocidas y otras porque igual no tenían una línea fija de estilo, ¿no? Pues se han cerrado. También no olvidemos que estamos en una situación de crisis general. Tot i això, hi ha llibreries que han pogut resistir a aquesta crisi i que, de fet, estan tenint més èxit que mai. Aquest és el cas de les llibreries especialitzades. El 2014 va ser un any nefast per a moltes llibreries. El Gremi de Llibreters va afirmar que gairebé 1.000 d'aquests establiments van tancar les seves portes durant l'any passat. Ara bé, hi ha llibreries que continuen sobrevisquent a la crisi. Aquest és el cas d'Altair, Lliga Madeix, Norma Còmic, Laie, llibreries que han decidit reinventar-se o especialitzar-se en un àrea en concret, idea que sembla que els estigui donant molt bon resultat. Cafeteries, objectes exòtics i una decoració molt atraient. Els llibres han deixat de ser els únics protagonistes en uns establiments que busquen la innovació i l'adaptació als nous temps. Cambios en abrir un poco más el abanico de oportunidades que da Altair, el uso más de las nuevas tecnologías, la página web, la revista Altair que también está en versión digital, todo esto ha ampliado el espectro. El futur de moltes llibreries passa per la seva reinvenció i especialització. En uns temps on la tecnologia és la que mana, el concepte de llibreria ha començat a canviar. Parlant de llibres, s'han preguntat mai quins són els avantatges d'utilitzar un e-book respecte a un llibre convencional? Doncs bé, el nostre company Abel Cobos ens els explica. A qui no li agrada un llibre nou i olorar les pàgines mentre el fulleges?
doncs el medi ambient no li agrada. Encara que Espanya sigui un dels països en què menys llibres es consumeixen de la Unió Europea, els espanyols van consumir l'any passat una mitjana de 5 llibres per persona. Això sumat a la població total, multiplicat per la població total del país, que són uns 47 milions, serien uns 236 milions de llibres, amb la conseqüent despesa ecològica que això genera. Un estudi d'Amazon revela que serien 168 quilograms de diòxid de carboni els que s'evitarien expulsar a l'atmosfera si tots ens passéssim del llibre de paper al llibre electrònic, a l'e-book. L'e-book, a més, té uns avantatges més trivials, com seria, per exemple, no hem de carregar llibres, ja que els portem tots en un mateix dispositiu. A més, són més barats. I, tot i així, també se'ns presenta l'oportunitat que es venen molts llibres que al nostre país no estan disponibles. A diferència de la monarquia espanyola, el rei del mercat llibreter no ha canviat en els últims anys. I és que encara un estudi sociològic demostra que encara un 80% dels espanyols prefereixen el llibre en format paper enfront del llibre en format electrònic. Això en part es deu a que hi ha moltes persones que creuen que representa una despesa inicial molt gran encara que després s'estalviïn diners, perquè un e-book et pot costar com a mínim uns 50 euros i pot arribar fins a més de 100. Doncs com ho veuen els espanyols de cara al futur? De cara al futur creuen un 46% de la població que els llibres en electrònic i en paper conviuran amb tota normalitat. Tot i així, un 33% de població creu que tot el llibre en paper desapareixerà i tots seran llibres electrònics. Pot ser que algun dia això només sigui una relíquia del passat. Ara passem a l'actualitat esportiva. Avui parlem de la classificació del Barça a la final de la Copa del Rei i d'una cursa molt especial, la Unirun. Comencem amb futbol i ho fem amb el Barça, que finalment es disputarà la Copa del Rei amb l'Atlètic de Bilbao. Connectem amb la nostra enviada especial al Camp Nou, la Clàudia Capelleres. Bon dia. El Barça s'ha classificat avui per la final de la Copa del Rei, gràcies a una victòria sobre el Villarreal de 3-1, amb 2 gols de Neymar i un de Luis Suárez. En aquesta fase de la classificació, els culers han tancat l'eliminatòria amb un resultat de 6-2. Els de Luis Enrique s'enfrontaran a l'Atlètic de Bilbao, que al partit classificatori van guanyar l'Espanyol per 2-0, amb un gol d'Arduriz i un de Xavi Chita. L'última vegada que el Barça va guanyar la Copa del Rei va ser el 2012 sota les mans de Pep Guardiola. La final es jugarà el dia 30 de maig, però encara es desconeix la seu que l'acollirà. Tant el Barça com l'Atlètic de Bilbao volen trobar-se al Bernabéu, però el Real Madrid s'hi oposa i la federació ja ha anunciat que no obligarà els blancs a cedir el seu camp. No sabrem on es jugarà el partit fins aquest dimecres 25 de març, quan tècnics del Barça i de l'Atlètic de Bilbao es reuniran per anunciar aquesta decisió. Aquest cap de setmana s'ha celebrat la Unirun, la cursa interuniversitària on s'enfronten totes les universitats públiques i privades catalanes. La primera edició ha estat tot un èxit i els organitzadors preveuen més assistència l'any que ve. Aquest diumenge, les 12 universitats catalanes s'han unit al Fòrum de Barcelona per un mateix esdeveniment esportiu, la Unirun, una carrera amb un recorregut de gairebé 7 quilòmetres. La cursa es va començar a organitzar a mitjans de gener i, tot i el poc temps de vida del projecte, ha estat tot un èxit de participació. Estem més que contents perquè realment l'arrencada ha sigut fa un mes i mig només i hem aconseguit 2.500 participants i hem tingut que tancar inscripcions perquè realment, si no, haguéssim sobredimensionat el que és la realitat de la cursa. Vinga, Adrià, vinga, Xavier, vinga, Beatriz. Ja està acabant la primera cursa interuniversitària celebrada a Catalunya amb més de 2.500 participants, un 50% del qual eren dones. Ningú s'ha quedat fora d'aquesta cursa, ja que han participat no només alumnes de les diverses universitats, sinó també exalumnes i simpatitzants de cada una. La valoració general de la cursa és positiva, especialment pels universitaris que van destacar l'ambient jove que hi regnava. En general ha estat bastant bé, hi havia molta gent jove i tal, i molt content, i la ruta ha estat bastant bé, els quilòmetres que s'han de fer s'acceptaven, ha estat difícil, i al matí amb aquest sol ha estat molt bé, la cursa a mi m'ha agradat. La Universitat de Barcelona ha estat la que s'ha alçat amb el premi de guanyadora absoluta de la cursa i també en la categoria femenina. La categoria masculina, però, l'ha guanyat la Universitat Politècnica de Catalunya. I ara passem a la informació de serveis. Comencem amb el trànsit per saber quin és l'estat de les carreteres. Bon dia, Laura Anglès.
Bon dia, doncs la situació del trànsit és fluida i no hi ha cap incidència remarcable en tot el territori català, tot i que trobem que la carretera que va de Bagà a Coll de Pal està tallada en tots dos sentits per culpa d'uns vents superiors a 43 km/h. D'altra banda, a Barcelona ciutat tampoc no hi ha cap problema destacable, tot i que veiem que hi ha una forta circulació a Via Laietana entre plaça Urquinaona i la plaça Antonio López. Per ara no hi ha cap altra incidència remarcable en tot el territori. Aquesta és la situació del trànsit. Continuarem informant. I pel que fa al temps, sembla que s'allunya definitivament el fred. Comencem a intuir temperatures més càlides i primaverals. Contactem amb la nostra meteoròloga Maria Dolors Cuenca. Bon dia! Bon dia, falten només 10 dies perquè oficialment arribi la primavera, però les bones temperatures ja han arribat a Barcelona. Temperatures que van al voltant dels 15 graus amb cels totalment destapats, que es mantindran al llarg de la setmana. No només això, sinó que dimecres i dijous aquestes temperatures podrien pujar fins als 18 graus. Al llarg de la jornada les temperatures sí que descendran cap al vespre, que arribaran als 8 graus, unes mínimes que en els propers dies es convertiran ja en 10 graus. Fins aquí els informatius d'avui de la Universitat Pompeu Fabra, uns informatius que han estat especialment innovadors. En una setmana tan marcada per la tecnologia mòbil, ens hi hem volgut sumar, canviant les càmeres per mòbils, tauletes i altres dispositius electrònics. Tot seguit, els oferem un vídeo on podran veure com ha estat l'elaboració. Veia que estem en vídeo. Hola, Eri. Va provar, a veure. O així. I ara ha arribat el moment d'acomiadar-nos. Informar-los ha estat un plaer. Gràcies per haver-nos acompanyat i esperem que passin una molt bona tarda. Tot va iniciar-se amb pors i dubtes. El tram es presentava complicat. No era ràdio ni premsa, era televisió. Un ascens complicat, difícil. Tots els dies estaven planificats, plens de feina. Hem hagut de viatjar lluny per buscar els plànols i les declaracions més il·lustratives. Hem hagut de superar tests d'actualitat de pàgines i pàgines amb preguntes impossibles. Llegir davant la càmera, davant l'atenta mirada de companys amb les crítiques més incisives. Però ho tenim, ho hem superat.